Tu creus que existís la teua mitja taronja? Clar, crec que hi ha algú en algun lloc que és la meua meitat. De veres? Creus que només eres la meitat d'alguna cosa i no seràs feliç fins que et completen? Ostres, no sé. En el món hi ha més de 7.000 milions de persones. Creus que la teua mitja taronja apareixerà al teu institut? I si no trobes aquesta persona? I si la teua mitja taronja viu, no sé, a Melbourne? I si l'amor no és com ens l'han contat? I si t'equivoques i et passes la vida encadenada a algú que no et convé, només perquè creus que és la teua mitja taronja i que tot val per amor? Taronja Sencera és el servici de prevenció i intervenció psicosocial en violència de gènere dirigit a adolescents i als seus familiars. Els primers, les primeres, amb edats compreses entre els 14 i els 17 anys, tant pertanyents a població general com involucrats o involucrades en relacions de parella abusiva, ja siga com a víctima o com a agressor. Dos recents estudis, un estatal desenvolupat per l'Injuve i un altre de Save the Children, sobre la joventut de la Comunitat Valenciana, llancen preocupants dades sobre la prevalença de la violència de gènere entre la joventut i l'adolescència. La Comunitat Valenciana és la segona comunitat amb més xiquetes i adolescents víctimes de violència de gènere, només per darrere d'Andalusia, segons Save the Children, a partir de dades de l'Institut Nacional d'Estadística. És un servici que cobreix diverses necessitats. L'Ajuntament de València atén de manera transversal amb diversos servicis la prevenció i la intervenció amb la violència de gènere, però aquest servici unirà la prevenció i la intervenció tant a xiques com a xics d'edats entre 14 i 17 anys. Previndre la violència de gènere entre la joventut i l'adolescència, derivades sobretot de les noves formes de comunicació i relacions socials que utilitzen. Per aconseguir aquest objectiu, serà necessari previndre des dels seus propis mitjans de comunicació, parlem el seu mateix llenguatge, a través de les xarxes socials, les TICs, mitjans de comunicació i a través dels seus influencers. A més, la web de Taronja Sencera s'actualitzarà de manera periòdica amb continguts relacionats i amb entrades de blog on a més podran plantejar de manera anònima dubtes i així rebre assessorament. Atenció psicològica i socioeducativa a les adolescents i joves que han patit alguna situació de violència de gènere i a les seues famílies per tal d'assolir la seva recuperació. Intervindre precoçment amb els adolescents i joves que han provocat alguna situació de violència de gènere per a la seva reeducació i recuperació, així com a les seues famílies. Identificar les principals característiques d'adolescents i joves involucrats en la violència de gènere i els factors de risc que ens alerten de la necessitat d'una intervenció precoç i correlacionar tot això amb la mena de violència patida. Realitzarem aquesta investigació a través d'accions formatives i col·laboratives amb el professorat i resta de personal tècnic de l'Ajuntament que intervinga diàriament amb la joventut. Amb 3 professionals, una coordinadora, psicòloga i agent d'igualtat, un psicòleg especialitzat en xics i o agressors i una psicòloga especialitzada en xiques i o víctimes de la violència. Treballen coordinadament amb els servicis i entitats municipals que treballen amb adolescents, oferint eines formatives i d'investigació sobre prevenció i intervenció precoç. Les activitats de sensibilització, conscienciació i prevenció primària dirigides a la població adolescent i juvenil es realitzaran a través de les xarxes socials, els mitjans de comunicació i les noves tecnologies, perquè hem d'ajustar-nos als gustos, els llocs més visitats i els mitjans tecnològics més usats per la població jove.